La història de la fàbrica Segarra forma part de la història de la Vall d'Uixó. Avui podem contar-la en la pel·lícula documental La Fàbrica. A partir del 13 d'abril podràs adquirir el DVD i la revista en la Fira de Sant Vicent, a l'estand de l'Associació de Familiars d'Alzheimer, a la Caixa Rural Sant Isidro, a Eroski, a la Rodalia i als quioscs de la Vall d'Uixó. DVD i revista de la història de la fàbrica Segarra per tan sols 12 euros. Una part de la recaptació està destinada a l'Associació de Familiars d'Alzheimer de la Vall d'Uixó. Produïda per Singular Media i patrocinada per la Diputació de Castelló, Ajuntament de la Vall d'Uixó, Blumac, Tartigel, Caixa Rural Sant Isidro, Recosan, Queros, Laure Barrachinas i Calzado Segarra Canós. La Fàbrica, la primera pel·lícula documental de la fàbrica Segarra.